L'alcaldable de Junts per Ripoll, Jordi Monell, es compromet a seguir desenvolupant diversos projectes crucials pel futur del barri de la carretera de Barcelona i per Ripoll en general si segueix al capdavant de l'Ajuntament. Per exemple, completar més fases del projecte de la Devesa del Pla i anar fent passos per la millora de la zona esportiva. Per tant, el compromís nostre quin és? Home, continuar fins a la quarta fase última, que hi sortia també un petit llac, un estany, que hi havia també una petita pista també poliesportiva. Per tant, completar tot aquest projecte que converteix la Devesa del Pla en realment en un pulmó, no només de la barri de la carretera de Barcelona, també un pulmó doncs, per tots els vilatans. Qui governi a partir del dia 26, o també d'aquí 4 anys, perquè això és un projecte a llarg termini, es pugui comprometre a anar seguint aquest pla director que permetrà que Ripoll tingui, doncs, això a 8-10 anys vista, pugui tenir unes instal·lacions esportives, allò que en diem de 10. Fer realitat el recinte firal i construir habitatge social també són assignatures pendents per la Devesa del Pla. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, es posa a disposició de Jordi Monell per donar un cop de mà. També en altres temes relacionats amb el sòl industrial i l'abastament d'aigua a altres sectors de la vila. Tots projectes doncs, de futur que projecten Ripoll, que també donen una continuïtat al model de ciutat que ha desenvolupat fins ara en Jordi Monells com a alcalde i tot el seu equip, i el qual jo em poso a la seva disposició. Al barri de la carretera de Barcelona també hi ha en cartera la millora de l'accessibilitat del pont de Calatrava.